Bé, darrer punt notable. Ens faltava fer l'incentre d'un triangle, val? Ja veureu que té relació una mica amb el circumcentre perquè també té un pas final així sorpresa, el remate final. I, bueno, el que hem de fer en aquest cas és buscar les bisectrius d'aquest triangle, val? Les bisectrius ja no són d'un costat, sinó que són dels 3 angles que té el triangle. Aleshores necessitarem el compàs des del principi i el que farem serà punxant a cada vèrtex. Ho farem a propet perquè no molesti, no destorbi després. Farem 3 arcs, un per cada un dels vèrtex. Per què fèiem això? Perquè necessitem els 2 punts que ens surten per poder trobar el lloc geomètric dels punts que està exactament a la mateixa distància d'aquí que d'aquí i em permeten dibuixar una línia pel mig de l'angle. Ara, un cop fets aquests arcs, tornem a agafar el compàs, l'obrim, en aquest cas bastant, perquè surti fora i no destorbi, i amb aquesta obertura, per exemple, farem diferents marques. Sempre punxant en aquest punt i en aquest, per obtenir aquesta marca d'aquí, punxant en aquest punt i en aquest per trobar aquesta marca d'aquí, i de fet ja podria, podria punxar en aquest punt d'aquí i en aquest d'aquí per trobar aquesta marca. Un cop tenim fet això, agafem i unim vèrtex amb la creu, aquesta mena d'aspa que se'ns ha format, oposada. Així. Perdoneu el silenci, és que m'estic concentrant per fer passar les línies per allà on han de passar. Així. I aquí veig que en algun moment m'he desviat una mica. La construcció no és perfecta. Ja va bé perquè així també us puc ensenyar com es cometen els errors. Veieu? Aquí s'ha format com un petit triangle. Quan es forma un triangle és que ens hem desviat en alguna d'aquestes marques. En algun punt no hem punxat bé, en retolador doncs és difícil ajustar. Jo crec que per aquí hi hauria part del problema. Per tant, aquí quan punxi el compàs el baixaré una miqueta. I d'aquí no ho veig. Aquestes dues estan bé o sembla que estan bé. O sigui, té pinta que aquesta m'ha sortit massa amunt. Intentarem ajustar-ho. En tot cas, perquè us feu la idea, si això estigués ben fet i més precís, aquí hi hauria un punt. Aquest punt, d'entrada, es diu l'incentre de la circumferència. L'incentre del triangle. I és el centre de la circumferència inscrita al triangle, que és la circumferència més gran possible que podem ficar aquí dins. Aleshores, per trobar-la, el que farem serà, punxarem aquí en un punt. A mi no m'ha sortit bé, hauria d'haver-hi un punt perfecte, i obrirem el compàs una distància que ens permeti fregar els 3 costats. O sigui, per aquí fregarà i per aquí fregarà. Hem de fer una miqueta el moviment perquè veiem que no passa de llarg. Si no passa de llarg, ja tenim l'obertura més o menys correcta i l'únic que hem de fer és fer la circumferència. Veieu? Aquí toca bastant bé, aquí es passa una mica i aquí es passa una mica. Jo us dic que és per aquest error de precisió. Doncs bé, aquesta circumferència d'aquí és la circumferència inscrita al triangle. Doncs ja està. Aquest seria l'últim dels punts notables que havíem de treballar. Aquesta construcció és la més difícil d'aconseguir a les 4. Normalment la resta les quadreu bastant bé a la primera. Aquesta costa bastant més. Ja veieu que inclús a mi m'ha fallat algun punt i m'he desviat. Però això es perfecciona practicant. Per tant, feu, d'acord? Doncs molt bé. Ens veiem a la següent secció, que ja serà començar amb figures geomètriques més elaborades que un triangle, d'acord? Vinga, adeu.